Bones. Bona tarda, tio. Bona tarda i bon dia. Què farem avui, bro? Avui volem fer, tenim vídeos preparats. Hòstia. Ens hem presentat i no hem mirat a la càmera d'allà. Però pel primer vídeo volíem que fos algo més dinàmic, no? I farem un tiki-taka-tou. Jo no sé si això s'ha vist molt, a YouTube i tal. Jo almenys no ho he vist. Però on explica què és un tiki-taka-tou. No va traer-lo aquí. Un tiki-taka-tou, per qui no ho sàpiga, és com jugar al 3 en ratlla, però amb temàtica de futbol. Per exemple, et posen un jugador de l'Arsenal i que hagi jugat a l'Espanyol. I llavors en el quadrant en el que toquin les dues pistes has de dir el jugador i si el dius abans que l'altre doncs guanyes aquella casella fins que aconsegueixes les 3 caselles, no? Que de fet es diu així perquè tic-tac, un tic-tac-tou és un 3 en ratlla. Tiki-taka, futbol, no? No ho hem inventat nosaltres. Un joc de paraules... No l'hem fet nosaltres, si no seria millor, segurament. Sí. Dir que som molt competitius, ja ho vam comentar a la presentació, o sigui, no sé com acabarà això, potser. Però abans... Per suavitzar una mica les tensions. Per suavitzar tinc una cosa que t'he portat. Ja sap què és, no fingiré aquí la sorpresa, saps què és? Anem el que porta, Ai. Sobre avui anem a jugar un tenis i el tio vol aquí portar-me una beguda alcohòlica abans de jugar a tenis. Ensenyo càmera? Ensenyeu, fes publicitat aquí del... No. Sangria Don Simón. amb vi blanc. Que quasi trenca 2 gots, bro. Tenia els gots al terra, m'havia oblidat, però... Bro, obre la càmera. Això és d'escorxar el que guanyi, hauria d'escorxar així. Ja, però jo me la vull fotre allà. Ja. Aquí, quan més dies gravem, bro, pitjor anirà... Fa molt bona olor, Alcohol i furbo, què más queréis? Malaguita, Venezia... Pillada Venezia a sobre. Pillada Màlaga a sobre. Jo tinc la del Venezia... És que tu tens dos del Venezia, Vas a fer una calentada, tio. Hòstia, tio. Em toca una mica toc la qualitat aquí. Bueno, Els vermuts avui no és vermut. canvien de nom. Ens direm d'una altra manera. Els sangrieros, els sangries. Està bo. Està bo. És dolcet, Massa dolç. Massa dolç, però bueno. Puta mierda. Està bo. Està bo. És broma, no? Clar, però jo, per què porta gas? Bro! Farem 30 segons, a sobre portarem nosaltres el temps, perquè des de l'aplicació no ho sabem fer. 30 segons i ens pagarem Ens per fotrem fer-ho. l'hòstia. A mi em fa por el micro, tot, saps? Començo jo o Pedro paper tisora, no? A una, 1, 2, 3. Començo jo, va. Puta rata. Puta rata té mare. I això, que té mare, mira Bro. l'Anna. Anna, perdó, és contingut. Va, doncs començo jo. Portem el temps. El Mas controla el temps. Ja. 30 segons, no? Mira, estic molt nerviós. Ai. Calla, no val, tio. No em ve cap al cap. Vai. Mónaco, PSG, Mbappé. Hi ha el temps. No, és de Montenegro. Hòstia puta, Montenegro. Però, tio. Hòstia, Mónaco, Sèrbia, he posat Jovetic, bro. No me recordava que era de Montenegro. Tu estic en blanc, crec que és per la càmera, tio. Ho tinc tio. molt fotut, ja. És que si perds el del mig, Calla. és que està fotut, ja. Calla. Tu, estic en blanc, jo crec que és per als nervis de gravar, tio. M'he quedat en blanc, he perdut el meu puto torn. Jo també estic bastant en I blanc. fer-ho com al mateix ordinador em toca una mica els collons, tio. Inter i Zidane, poso Ronaldo el gordo. Jo crec que sí, no? Sí. No. Cancelo, PSG, Inter. No, PSG, no. Ne menja Vidic. Buah! Sèrbia, Inter, ne menja Vidic. Tu, el temps, cabron, només l'estic mirant jo. Ja, perdona, De puta! perdona. PSG, Inter, però n'hi ha d'haver 1000, però estic en blanc. Ja el tinc. El tinc. Va, Si adivino PSG Inter, guanyo. Ibrahimovic, Fill de Ibrahimovic. puta. Com vulguis saps escriure Ibrahimovic, bro. Falta Mónaco, Zidane, PSV, Zidane. El tinc! Aquest és meu, recorda-ho. Hòstia, PSV, PSG. El tinc! Hòstia, el C. 8 segons, 7 El C, el lateral, bro. 5, el lateral. 4, 3, 2, 1... PSV, PSG, Xavi Simons, bro. Saps qui és el lateral aquell, bro? El que va jugar fa temps, holandès. No, Van Algo. No sé, que t'he guanyat, tio, que et caig la puta bola al Nadal. Que t'he guanyat, pallasso. Hòstia, quina gana. No m'agrada massa, però sí, obre una mica. De fet, està obert, en teoria.
No has escoltat, però... Ho fem al millor de 5, vale? Millor de De cinc. moment anem 0. 1, no? Ja. Senegal, Chelsea... Jackson, Nicolas Jackson. Vale. Hòstia, no Jo sé. ets anar pensant. Me la jugaré, la veritat. No miraré. Ndiaye ha jugat al... Ndiaye, no sé. Ndiaye. Iliman Ndiaye. Iliman, No ho sé, ho hem de mirar. ho comprovem. Ho comprovem, parem ho temps miro. i ho comprovem. Jo no sé ni com es diu. Iliman... Vamos. Bona. Olympique i Senegal, Ndiaye. Iliman Ndiaye. Hòstia, Liverpool, Chelsea... Fàcil, Sturridge. No sé per què volia dir Sterling. I té Sturridge, bro. Vale. Chelsea, Benfica... Si no l'adivino i l'adivino jo, la guanyo. Vale, ells ja ho veuen, això, Ara teniu És el veritat. És molt fàcil. Jau Fèlix. Uau, el tinc fotut jo, ara. Liverpool i més de 2 títols a les 5 grans lligues, Luis Suárez. Vale, va. Però per què m'ha dit que no? En 2... No ha guanyat la Lliga amb el Liverpool. In 2... En 2 o més lligues de les 5 grans lligues. Buah, no ho he entès bé. No ho he entès bé. Vale. Pues no, sí, va, no ho sento, és el No, joc. no, sí. Olímpic de Marseille i Liverpool, ja en tinc temps. Vull tirar-me una, però no estic gens segur. Olímpic de Marseille, Liverpool, jo no ho tinc. Ah, no, m'he liat, ui. 3, 2, 1, temps. Algú que hagi jugat al Liverpool i hagi guanyat una... Hòstia puta! Xavi Alonso. Vale. Estava patint, bro? Ara no sabia dir Xavi Alonso. Calla la puta boca. Liverpool-Marsella. Bro, sí... Però no sé com es diu ara. Ah, sí. Calla! Sí, 100% el tinc. Vamos! Vamos! Anava a provar, Quatre. és amb la Lazio, Lucas Leiva. 3, Jugat al 2, Marsella. 1... Gibril Cissé. Però prova Lucas Leiva, cabron. Per? Per si és o no. Ah, que l'has dit? Clar. Ah, ho està bé. Cissé, el gai, mític. 1 a 1. Vamos! Jódete. I això comença ja. PSG i Lliga Argentina. Suposo Paredes. Perquè està jugant a Boca, de fet, ara. Ah, cony, clar. Tinc Argentina i Arsenal. Argentina i Arsenal el dic al Dibu. El diu, va. Sí, no? Ah, Lliga Argentina. No ha jugat, jo crec que sí, no? Jo crec que no, O sigui, de jove sí, però va venir... Clar, va debutar amb el filial de l'Arsenal. Aquest tio és gilipoll, no sabes ni per això, bro. Puto Dibu. Des d'aquí volem dir que el Dibu no el suportem, som haters del Dibu. Això va ahir anàvem aquí muntat... I bueno, tenyit vers. tiraré a casa Arsenal, Estats Units, És que hi toca Arsenal, bro. Falorin, Balogan, que ha marcat 2 golets aquest Mundial. És que, bro, Shoutout Balogan. que juguis amb tot l'Arsenal S'ha de sempre, bro. dir que l'Espanyol no surt, però bueno. Clar, no surt. Acaba de sortir a la tercera ronda de l'Arsenal, però bueno, perquè no és culpa meva que sigui un dels meus equips de la història. Mentrestant va dient això per anar pensant... Ara haig d'encertar Premier League, Golden Boot i Mónaco. Falcao no. Tres segons. Falcao, dic. Jo crec que no. Anem a comprovar-ho. Ni amb el Chelsea ni amb el... Tinc un ja per dalt, però mentrestant aniré pensant el del Mónaco, tio. Ah, cony, Henry! I jo anava a dir aquí, però clar, ha jugat al Mónaco. Què és el del Mónaco? 2-1, seguim, això és un dia més a l'oficina, no? Al vermut, Seguim. Ha de dir que ara sí ha tocat l'Arsenal, però bueno. Es pot remuntar. És que s'ha T'he guanyat amb una, Arsenal i USA, bro. Jo sé el porter gay. El Turner. No me n'agrada com es Aaron deia. Trusty també, hi ha alguns. Aquest no va debutar. Trusty. Però bueno, que t'he guanyat amb un de l'Arsenal. Has fet un total de 0 jugadors, t'haig de dir. No me cago en tabla. Toca començar, ¿vale? Chavales, venga, va. La remontada comença aquí. 1-2, 3, 2, 1... Vale, Inter-Senegal. Hòstia puta, Inter-Senegal. Faré Inter-Milan i Ibrahimovic. Què estàs pensant, Inter-Senegal? Estic pensant tot el que em veig, tio. I tiraré Milan-Atlético, Morata. Per assegurar un try, no perdre temps. A mi m'aniria molt bé tenir-la al mig. Home, a mi també, tio. Bueno, a tothom, no? Clar. Inter-Senegal, però és que és A xulo. ells també els aniria molt bé. Premier League winner Atlético. Rodri. Quin estàs buscant? Estava buscant triplet i Premier. Estic en plan, 23, 24, diré Henry, 25. però no va ser l'any del triplet del Barça, no? Henry s'haurà de comprovar.
O sí? Fill de puta. Dubtava, tio. Pensava que havia sigut l'any següent. Fill de puta, bro. Ara mateix està això supercomplicat, tio. Tens tu aquesta Perquè i jo tinc la aquesta. cantonada, tu tens l'altra cantonada... Però a mi em falta la del mig només, Si nega l'Inter, és que és la clau aquesta, però és que no em surt, tio. Hòstia, sí! Keita Balde! Sí, ¿no? Hòstia puta, bro. Bro, llegamos a Senegal y nos reciben. Sí. Llegamos a Senegal y nos reciben. No Em m'ho falta, puc creure, bro. mira un triplet, No, l'única manera que jo guanyi és fent aquesta. Ah, clar, Zlatan és Però meu. va, Pau, va. No, Zlatan és meu. Què polles, No, no és és teu. meu. Però llavors pots guanyar aquí, gilipolles. És veritat. Que l'estic ensenyant a És guanyar, veritat, és tio. veritat, bro. I diré to. Però to no crec que no guanya la Premier. Eto'o a baix. Eto'o la Premier amb... És capaç, És capaç, Uf, estava cagat. Vidic, bro. Segur que l'ha guanyat, no? Com el United, clar. ¡Vamos! ¡Vamos, joder! L'altra també la sabia, bro. Dius una de l'equip guanyador del Milan del 2007 o així. Ah, buah, estem fent el ridícul, Va, 2-2, chavales. No per la situació. No, ja 2-2. saben que anem 2-2. Qui guanyi, guanya. Com se recrea quan guanya Va, ell? va. I dona l'oportunitat. T'ho juro que mai el guanyo. Estic supermotivat. Fill de puta. Temps. Estic tot fent el temps per tu i per mi. Va, La Liga Winner i... Buah, tinc una. No te l'esperes. Alexis Sánchez. Va guanyar la Lliga amb el Barça? No. No val això, No ho sé, tu sabràs si l'ha guanyat o no. Gilipolles! He dubtat, no sé per què. Va anar cedit al River, bro. A River. Hòstia puta, estic ara mateix perdudíssim, bro. Com es diu? 3! El turc de la Juve. Fem Yildiz. Vamos, joder. Quina puta sort tens, bro. No em sortia l'extrem turc de la Quina Juve, puta tio. sort tens. Va, mira aquí. Ah, fill de puta. Modric. La Lliga, Modric. Lukita Modric. Toca. Vaya, tinc. Arda Turan. És el teu try? Arda Turan és el meu try. Ha guanyat amb l'Atlético. Vamos! A una de guanyar, chavales. M'ha anat Mourinho i Turki, crec que el tinc. Hòstia, Crec que el tinc. jo el tinc. Shahin, bro. I un altre també, bro. Quin? Gilipolles! Se m'està complicant això, que flipes. Ah, ja el tinc. Sí o no? O no? Croata de la Juve. 10 segons. Croata de la Juve. Perisic no? Perisic? Jo, si vol, comprovem. Però Hòstia, no. jo crec que no. Jo el tinc, Sí, no? Provem Perisic, jo crec que no. Quin és? Mario Mandzukic! Joder, que injust, bro. Injust per què? No em donaràs la mà. No em donaràs la mà. Tiki-taka. No m'ha guanyat... Hòstia, crec que no m'has guanyat quasi mai, Poques vegades, bro. Quasi ho faig en dia. T'hagués cagat. Que Quan vam, no de veure, quan ho vam comentar al vídeo de la presentació, que vam anar a veure el Palamós, Palamós. vam jugar al bus amb alcaldes, el vaig guanyar. Juguem a la biblioteca quan anem a estudiar, el guanyo. És un no parar, tio. Se'm sap greu, Però bueno, Algun dia Vols una mica- arribarà el meu moment. arribarà el teu Sí, moment. anem a... Arribarà el teu moment, algun No m'ho moment. fa de les penes, tio. De fet, jo per mi jugaria la setmana que ve. Ja. No m'ho fa de les penes, tio. Que està tan malo que... Està bo. Està bo. Està Salut. bo. Per una victòria més. Per una victòria Comprem més. un xarop, bro. Per un vídeo més. Que a sobre és el primer vídeo. No ho hem dit, això, tio. És el primer vídeo, fans. No és el primer que hem gravat. Recolzament, sisplau. No és el primer que hem gravat, però vam decidir que això podia ser més dinàmic. Ara ens ho direu, o ho veurem Sobre el nosaltres. feedback. Potser no és tan dinàmic, Però bueno, gràcies per veure'ns. Sigui com sigui, el vídeo ha guanyat, les coses com són, jo li dono la mà. L'esquerra a sobre ens donem. I és lo que hay, chavales. Una altra ja guanyaré jo. Podem fer una sèrie d'anar jugant A mi m'agradaria que ho recurrentment. Està guai. És una que juguem sense gravar-nos. Està guai, tio, i recurrent, a sobre aprenem de futbol. Tio, la Mandzukic era molt clara, bro. Ja. Era molt clara i no m'ha sortit gens. Saps què passa? Ara que estem al Mundial, Penses en els jugadors d'ara, bro. penses, clar, jo estava pensant Modric, Kramaric... Perisic. Perisic he dubtat, però just després, perquè va jugar a l'Inter. Va jugar a l'Inter i ha jugat algun més. a- Ha jugat a 1000 equips, bro. A Itàlia no sé si hi ha més, però sí ha jugat a 1000 equips. En tot cas, gràcies per veure'ns i ens veiem en el pròxim vídeo, no? Vinga. I... Bro!